I amb aquesta versió del concierto de Aranjuez vull acabar l'any fent una de les coses que més m'agraden al món, com és llegir, fer i recitar poesia. Va ser el passat mes de setembre que a una platja molt coneguda per nosaltres vaig poder escriure aquest poema. Una sopa de alga acaricia la arena de la playa. Posidonia, que se fue verde y fue el hogar de muchos peces entre la isla del aire y Punta Prima. El frescor marino relaja las mejillas, que felices contemplan el último calor del día, del sol estrenado de otoño. Aún quedan restos del verano y el infinito que a través de las olas, a través del cielo salpicado de algodón, nos regala siempre un paisaje nuevo, un paisaje renacido siempre en nuestro corazón. Somos islas, no podemos evitarlo, abiertas a todos los que llegan a nosotros, abiertas a los que queremos llegar. ¿Quién dice que las islas se cierran? Solo se recogen al anochecer, como las gaviotas que abandonan la arena al atardecer y regresan al salir el sol en cada estación. I continuant amb poemes, aquesta vegada són poemes més curtets que diuen així. La fredor inesperada d'un eclipse de sol aixeca vols de vent. Sempre avui, l'ahir n'hi ha un bloc de notes. Sempre avui. L'enyor té gust dels teus llavis, l'enyor de calfor dels teus braços. Córrer quasi sense alè per sentir-ne la vida. Gaudir la seda entre els llimoners de dolços olors i ser als teus ulls la plenitud.
Sol coent de platja, sal sec a la pell, imatge repetible d'un avui. I acabaré amb dos poemes curts, escrits en castellà, que recen així. Ya es hora de que te encuentre, de que te quedes, de que me quede. Como una esencia que no puedes amar y no dejas de hacerlo, pues se ha incrustado en tu alma, en tu ser, en tu esencia.
muerte da razão. Vem cá ver bailar meu coração. Se eu bailar no meu bater, não vou ao mar cruel e nem lhe digo onde eu fui cantar, sorrir, bailar, viver, sonhar contigo. Bueno, i com més escolta aquesta versió de Cançó d'Omar, pues, més m'agrada. La veritat és que les variacions que ha fet són impressionants i la seva veu, pues, infinita, no sé. No té més que bons qualificatius per aquesta meravellosa feina d'Ana Dulce Pontes. Momentos que, si ja ho sabeu, si no teniu clar qualque rei, pues, pot caure. Bé, no amb un anam de país,